La moto és diferent. Cada cilindrada t'exigeix coses diferents. Està clar que no és el mateix portar un ciclomotor que una 1000. Quan canvies de moto o cilindrada, t'has de formar per estar preparat. Per conèixer les noves tecnologies de seguretat que incorporen els últims models, com el sistema ABS. La formació et prepara per reaccionar amb garanties davant obstacles, per minimitzar i gestionar els riscos. La formació incrementa la seguretat. La formació no és una obligació legal, però si et formes, tindràs una experiència i uns coneixements que et serviran per saber anticipar-te i evitar un accident greu. Practica el motocivisme.